Soc Maria Fullana. Us vull llegir un poema d'Alba Fluixà i Pelufo, que és una autora jove nascuda l'any 1988 a Alzira. El poema es diu Creadores. Elles tenien mans i cor i ulls i ments, però tenien també cos de dona i deien que la seua carn no era fèrtil per a l'art, que sols donarien a llum persones, com si això fora menys alt o menys sagrat. Però Artemisia no els escoltà, ni tampoc Bert o Camil. Frida i Maruja els ignoraren, Tamara i Leonora també. Sofonisba i Carme plantaren cara, així com feren Ouca i Elisabet. Totes juntes crearen mons fets de pintura, argila o negatius. Totes juntes feren seu el futur i li canviaren el sexe al destí.